Evangeli de Marc, capítol 10, versets del 13 al 16. Alguns presentaven a Jesús uns infants perquè els imposés les mans, però els deixebles el renyaven. En veure-ho, Jesús es va indignar i els digué: «Deixeu que els infants vinguin a mi, no us impediu, perquè el regne de Déu és dels qui són com ells. Us ho asseguro, qui no acull el regne de Déu com l'acull un infant, no hi entrarà pas». I els prenia en braços i els beneïa, tot imposant-los les mans.